Reto del sábado. Provatura. Què fas? Un d'això de la cafetera. La idea és posar-lo aquí, al mig de les cames, vale? Fer una rotació i que no caigui. Ok? Hasta aquí, todo bien. Vale. Quan es surti això superbé, que no ha sigut el meu cas, però no passa res, perquè l'Ingrid em perdonarà, la idea és, ho practiqueu, vale? Intenteu notar-vos bé que això ja surti, xupipingui, vale? I quan ho tingueu ja superdominat, només teniu una oportunitat, vale? Agafareu un tramposos, un ou, vale? No val acabar amb les existències d'ou de Massanet, gràcies. Un ou per persona, aquí està la gràcia. Us el poseu al mig de les cames i feu la rotació. Jo ho provo. Si jo trenco l'ou, doncs fail, vale? No passa res. Jo he fet el challenge, però se m'ha trencat l'ou i no passa res, perquè molt probablement és el que passarà. Però no passa res. I si se m'aguanta viu, doncs ho he petat, vale? Allà que vol. A veure, clar, jo m'imagino que aquí és més fàcil, no ho veig perquè és més tou. Però la gràcia està... Ai, ai, ai! Vale, allà que vaig, eh? És que no he entrenat gaire, potser hauria d'haver entrenat més, però... És igual, és perquè us quedi clar el challenge de demà, vale? A la una... Estic una mica collonida, vale, no passa res. Un, dos i... La merda, l'ou. Bueno, fail, no passa res. No m'he tacat, que era el preocupant. Jo potser demà, com que jo us dono tot un dia per entrenar i jo ho he fet en 5 minuts, doncs perquè se m'acaba d'acudir, potser demà ho torno a provar amb tots els respectes pels ous que pugui trencar. Però és un, vale? Perquè si no, els pares s'enfadaran amb mi i només ho podeu fer una vegada. Vale? A veure si algú ho aconsegueix. Tenim les jutges del campionat de salt amb ous entre les cames. Podeu portar una mica? Estan esperant que caigui l'ou. Mira! Aquí! Aquí! Seu! És que no sé si posar-lo recte o tombar. Madre mía. Juego al suelo. ¡Ah! Estic traurant i tot. Prueba superada. Venga ya. Jo volia ajudar-te. Oh, iiii! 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 Jo revisa amb els pantalons perquè revisca. Està claríssim.
sé, no s'ha vist gaire bé en el vídeo. Jo ara ho miraré. Ho vols que ho torni a fer? Tu t'atreveixes. Va, si el peto jo ja ho he fet. Vale. Jo ja ho després ho mirarem a càmera lenta. Però no l'he tocat. Ha sigut per salvar-lo. Perquè vegin que és res. Ah. No, no, no el tiris a terra. Sembla que sí. No, xis.